El cel i l'infern són a prop i ningú no els ha vist mai. El cel i l'infern són a prop i ningú no n'ha tornat mai. San Domingo de Guzmán, tráeme una barra de pan. San Paquito de Asís, tráeme una botella de anís. Santa Catalina de Siena, tráeme una hiena. San Isidoro de Sevilla, tráeme una requilla. San Alonso Rodríguez, tráeme unos colibríes. San Francisco Javier, tráeme croquetas de ayer. Santa María de Magdala, tráeme una pala. Torrant mòbils a la barbacoa de Capdepera, que li he comprat al Minimax fa poc i m'agra foc. No hi ha res com una bona clavada de mel ben assecada per setembre. Vodafone me pone. Orange es un bello pueblo del sur de una granja Jean francés. Nokia la company se torra solo por los lados, pero la Sony Ericsson hace un grill de collons de micados. Una trucada perduda d'acompanyament i una salsa SMS de Manises. Trobam Conhort en l'Skype. Blai! Has de dir jo a ta mare, Blai! Has de dir jo a ta mare! El Gaol ha organitzat una selecta vetllada benèfica per recaptar fons per les vídues dels goril·les guerrillers morts de la Primera Guerra de Burundi. I assisteixen les primeres plomes del país. Allà la flora innata de la subcultura catalana. Un quartet de corda o un petit racó del pati a l'hotel interpreta l'Adagio d'Albinioni. Avui vespre, el càtering és generós. Allà farcellers de pasta de fulls en gelatina de peus de porc, suflé de callos, esferificació de sopa d'ungla i bet de pollastre gratinat amb brots de soja. En Gaspar Baltasar Punts, la darrera promesa de la narrativa illenca, es queixa amargament del seu confrare en Alsameuques, reconsagrat poeta, narrador, assagista, articulista d'èlite, que l'espinagada no és prou bona. A la festa van entrant els comensals. Es dirigeixen cap a una piscina immensa de Patxaran. Algú, des del jardí, ha cridat «Aleluia!» i ha estat afusellat en la rèplica «La mierda és tuya!». Els coverbos del pare Ginard, exposats tendenciosament a la sala capitulada de la trona del Gran Mabre, expliquen clarament com acabar l'endemesa.